Aquests nois i noies que són aquí, ens agradaria que fessis un insult. Olla de sabatots! Segons no tinc paraules. A la porra! Molt bé. Nosaltres som aquí per som una mica feliç per presentar i per signar el llibre que intenta la sèrie del nostre país. Estarem aquí, en tot el matí, signant el llibre, el nostre llibre, per algun dia, si voleu passar una qualsevol cosa que ens hagi parlat, ens signarem. Voleu un insult també, de Frank? Totalment, també. I bé, per acabar, jo crec que podríem fer un Kamehameha tots junts, no? Va, aixequeu-vos, va, tots, va, aixequeu-vos, va. No me passa que sap tothom el Kamehameha, no? Vinga, nosaltres també, va. Vinga, mira. A veure, tots. Kamehameha, Una bona aquí també. estic la càmera per Una bona aquí també, no? que passi una bona foto. A veure, posició! Els de les càmeres. Vinga, tots, posició, tots. Val? Preparats? Us vull encomanar. Grava. Tenim el càmera oficial. Tu sabeu que aquí no és voler. Aquí no és voler. Ja està? Sí. Molt bé, noies, a veure. Posició de mans. Preparats? Us vull sentir tots, És que això s'ho saben. Molt bé. Doncs a veure, això que és un grup que esteu fent? Anime? La música. Molt bé, doncs ara estarem per aquí, o qui ens vulgui una assignatura o qualsevol cosa, estarem aquí a l'estand dels còmics, la Norma i res, ens veiem ara personalment. Fins ara. Una cosa maravillosa de Masoni, que he venido a hacer aquí, especialmente para firmar ejemplares. Ya podemos escuchar los demás.